passa, Camp Nouers? Benvinguts un dia més, benvinguts un altre cop al canal, una setmana, aquesta setmana sí, aquesta setmana toca obres un altre cop, les veurem des del balcó, donarem la volta a l'estadi i això està quedant espectacular. És veritat que estem avançant molt ràpid, avui veurem moltíssimes novetats, pràcticament en cosa de dies, la part d'esplanades que impermeabilitzen, que li posen tots els acabats superficials que hi han de col·locar. Ja, si cluques els ulls un moment, t'ho perds. Així que està quedant espectacular. Ara ho veurem, donarem la volta quan ho mirem des del mirador de tribuna. El millor del mirador de tribuna és l'aire condicionat. Però a part d'això, podem veure com estan col·locant ja els vidres. Els vidres tant del Barça Cafè com els vidres de la botiga. També estan avançant moltíssim per la part de la cantonada, també ho veurem, del córner de Gol Sud amb tribuna, que ja queden 3 encavallades de les de la tercera graderia per tenir tot enllestit. Moltíssimes novetats, el pàrquing també va com un tret, així que no us perdeu res, doneu-li al m'agrada, doneu-li a seguir, doneu-li a on us doni la gana, seieu, agafeu unes crispetes i gaudiu molt del vídeo. Ara sí, com cada setmana, començarem amb un resum ben exhaustiu des del balcó. I ara sí, després de fallar una setmaneta, tornem a la vista aèria, tornem a repassar totes les actualitzacions de l'estadi, que en són moltes. A poc podem anar veient els detalls de com han anat desapareixent les escales, de molts altres passos que han anat fent per avançar al màxim possible tot l'estadi. Avui començarem per l'estructura, vinga va, començarem per l'estructura, per la part superior, perquè tenim aquestes bigues que ja van anar col·locant la setmana anterior, que correspondran a les casernes que podran ser tant de la policia com de mitjans de comunicació, un cop estiguin enllestides i que aniran disposades al voltant de tot l'estadi. Ara tenim aquestes aquí, però veiem que a la part del Gol Sud, durant aquesta setmana hi van col·locar aquesta petita pilar. Aquest petit pilar que veiem ja que sobresurt de tota aquesta imatge que tenim del Gol Sud. I just ara també tenim com continuen treballant amb l'estructura, com amb la plataforma elevadora van col·locant aquestes biguetes al voltant de l'estadi i com també estan fent aquest pis, no sé si dir-li 2,5, perquè veiem que està al 0,5, després està la part del primer mirador, està la segona anella VIP, que seria l'1,5, el 2, que és la zona baixa de la tercera graderia, i aquest formaria part d'això que li podríem anomenar 2,5, que serà just per moure't per la meitat, no? Per la meitat de la tercera graderia, probablement per obrir també alguns accessos, o ja veurem per què disposen tota aquesta àrea. Però sí que és veritat que el que és a l'estructura, veiem com la van desenvolupant a poc, van col·locant les bigues, aquí les tornem a tenir, estan fent una feina espectacular. Es nota molt que han posat 4 marxes més, però que no arribem a quan s'havia dit. Ni de broma, vosaltres no sé quina és la vostra aposta, quan creieu que estarà això? Quan creieu que estarà? Jo crec, ja ho veurem. A mi em faria molta gràcia que estigués per novembre, o sigui, tant de bo estigui pel primer partit contra el València, però ja veurem per quan està. Anem a repassar les novetats. A part d'aquestes disposades a la part superior, veiem la quantitat d'escaires que ja han col·locat i les dimensions que tenen són espectaculars. Realment, tota aquesta sortida de mirador, això vol dir que podràs emmagatzemar una de gent donant voltes per la part superior de l'estadi, que serà espectacular. Mireu, en aquella part llunyana, en aquesta zona del córner del lateral, amb Gol Nord, estan formigonant. Tenen tota la ferralla col·locada i els veiem formigonant, els obrers també agafant això que sembla una mopa de formigó per anar-la repartint per on toca, i tenen col·locada la trompa d'elefant en aquest segon mirador, una trompa que també probablement arribi quan hagin de formigonar el tercer, perquè simplement estiraran totalment la bomba cap a dalt i després hi col·locaran la bomba, o sigui, el tub de formigó
aquí dalt. Una barbaritat la força que necessita també la bomba per anar bombejant el formigó a tanta distància. Energia potencial que té allà dalt, ni Déu-n'hi-do. Aquí tenim la bomba treballant amb els camions que hi van dipositant. I continuem repassant l'estructura, ja veieu com també a Gold Nord les encavallades ja estan quasi totes col·locades, les bigues diagonals pràcticament totes també, tant les que estan connectades als pilars, tal com veiem aquí, com les que estan connectades a les parts centrals de les encavallades. A falta de col·locar algunes, bueno, diria que no, Ara que ho estic mirant bé, dona la sensació que pràcticament les tenim totes col·locades. Fins i tot per la part de la zona de tribuna, també les tenim totes col·locadíssimes, excepte ja quan anem arribant cap a la part més endarrerida, cap a la part del córner de Gold Sud amb tribuna. Tot i així, mireu, és que ja queda res. Ara, quan baixem a donar la volta al carrer, veurem si el tram que ens queda per tancar tot l'estadi a la zona d'aquest córner va d'una encavallada o de dues encavallades. Baixarem a baix, ens donarem una volta i veurem, perquè és que ja està, ja ho tenim pràcticament tancat. I a part de tenir l'estructura d'encavallades tancades, també el tema dels panells de formigó preformat estan volant aquesta setmana. Ja porta unes setmanes que hi ha hagut una quantitat de panells de formigó movent-se per sobre dels nostres caps, anant-se col·locant on toquen i anar formigonant un cop i tenim col·locada la ferralla. Estem avançant molt i molt ràpid, encara que, bueno, més ràpid hauríem d'haver avançat per poder jugar quan ens ho havien anunciat. I així que tenim, Així tenim aquesta estructura. També, no sé si a través dels ferros, podem veure com estan atacant els pilars de la zona de la segona graderia VIP. Veieu entre els ferrots, no es pot veure gaire bé. Però la quantitat de material i de plataformes elevadores que tenen disposades a la zona de la primera anella VIP per la part del córner de tribuna amb Gold Nord. La veritat és que està avançant un munt l'estructura, ja ho esteu veient. Pràcticament ja tenim col·locada tota l'estructura base de la tercera graderia, a falta de que comencin a col·locar, no sabem què col·locaran, no sé si seran també panells de formigó preformats per anar-los col·locant sobre de l'estructura, sobre d'aquests graons. Jo no sé, no sóc capaç de veure si té un o dos pitorros per poder ajuntar. Però mira, ja de fet hi ha un movent-se. Aquí tenen un que l'estan ajustant en aquella part, en aquell pilar en forma d'H. Veiem com el van acostant. S'han posat moltíssim les piles, amb el que té a veure amb totes aquestes bigues diagonals. Ha desaparegut molt del material que teníem emmagatzemat de l'estructura al voltant de l'estadi, es nota. És una molt bona senyal, perquè al final tota la part de l'estadi on necessitàvem emmagatzemar totes aquestes bigues, tota aquesta quantitat de material enorme, perquè al final tota aquesta quantitat de material, totes les bigues en H, totes les encavallades, totes aquestes mandangues ocupen molt i molt de lloc. Penseu que era material, eren parts de l'estructura, com una encavallada, em refereixo, per exemple, a aquesta d'aquí. Eren part de l'estructura que havies de tenir preparada prèviament a la zona baixa, als peus del camp, per després pujar-la i col·locar-la. Sí que és veritat que cada cop ja queda, si no m'equivoco, pràcticament res de l'estructura preparada, a part dels escaires. Suposo que aniran portant-los un a un, o els aniran emmagatzemant al mateix lloc, o els aniran muntant ràpid i col·locant,
però a partir dels escaires, d'aquests escaires que queden per col·locar al voltant de tota l'estructura, dona la sensació que les estructures auxiliars que aniran muntades sobre la part on tindrem el tercer mirador són estructures que aniran muntant pràcticament pilar per pilar i viga per viga un cop les col·loquin al lloc. Doncs bé, anem baixant de l'estructura. Avui vídeo tranquil, ja que la setmana passada no em vaig poder fer cap. Doncs anem baixant de l'estructura, passem per aquesta primera anella VIP, que a mesura que anem tirant cap a l'esquerra veurem com ja tenim aquests pilars formigonats per la part baixa, com fins i tot ja han fet les unions amb el nus just agafant la segona anella VIP, i en alguns punts on ja s'hi han posat amb la feina. En aquest d'aquí res, En aquest d'aquí res, és un dels nostres estimats, sí, és un dels nostres estimats que formen part de l'estructura. Aquesta part, no? Aquestes juntes de dilatació al llarg de tota l'estructura que sempre requereixen un pèl més de carinyo. Ja ho teniu aquí, encara tenim panells d'encofrat a la part baixa, probablement perquè són dels únics punts que han trigat més en formigonar degut a aquest muntatge per evitar que l'estructura col·lapsi amb els canvis de temperatura, per aquestes juntes de dilatació estructurals que tenim al llarg de tot l'estadi. I aquesta és una d'elles, veiem com aquest pilar encara l'han formigonat i després tota l'estructura de panells col·laborants, aquesta estructura que després col·locaran alguna ferralla per sobre i començaran a llançar formigó, tal com tenen feta en aquesta de just a la dreta. És molt xulo de veure quan estem parlant en aquests pilars on tenim les juntes de dilatació, perquè clarament han de separar les dues estructures perquè quan es dilati, que es dilati tota la vegada. Igual que, per exemple, podeu veure al final, aquí veieu, doncs ho veurem un altre cop des de baix, però això ja ho coneixeu bé, que està un pèl separat per quan es dilati o quan es contragui, doncs que tot vagi bé. Esperem que ho hagin deixat correctament, perquè és el típic, ara ho muntes en calor, que en principi ha d'estar dilatat, i ho muntes ajustat dient, bueno, així, quan es dilati... No, però és impossible, Ara, si ara que està dilatat, que fa 35 graus, ho has muntat junt, després, quan faci fred, hi hagin contraccions, es separarà l'estructura i llavors quedarà tot perfecte. Si ho muntes en calor, segur que no tens problemes, perquè ja ho has muntat amb tots els materials expandits. Així que, bueno, un problema menys, no? Un possible problema menys que tindrem amb l'estructura. I ja veieu, quina quantitat de panells metàl·lics tenim a la zona aquesta 1,5, aquest segon anella VIP, i la quantitat que encara queden per col·locar, però sí que és veritat que l'avenç en l'estructura, l'avenç estructural que estan havent aquests dies, aquestes setmanes, aquests mesos, tot i ser mesos d'estiu, mesos on fa una calor asfixiant, tenim aquí els treballadors donant-li canya perquè l'estadi estigui el més aviat possible. Doncs ja repassant tota aquesta part de l'estructura, si m'he deixat alguna cosa, com sempre, m'ho podeu deixar als comentaris, que us llegeixo cada setmana. Anem a comentar com tenim els accessos, com tenim les parts baixes de l'estadi i després anirem a comentar com tenim els voltants. Mireu tota aquesta part on encara hi han de col·locar les planxes ceràmiques, encara no hi tenim res, haurem d'esperar. Diria que encara, un moment, girem ràpid. Aquí abans sempre tenien posat... Ah, mira, encara el tenen posat. Veieu? Just al centre de la imatge. Ara sí. Una miqueta això, Ara. Aquí teniu el que ha de subjectar... Ostres, tu. No hi donarem un avui. Aquí teniu una de les pinces que ha de subjectar les plaques ceràmiques, que és el que van col·locar de prova ja fa moltes i moltes setmanes. El tenim aquí encara col·locat. I sí que és veritat que jo espero que sigui l'últim que col·loquin. Que s'hi posin a la feina, que el facin el més funcional possible, que si han de fer parets, que facin parets, que si han de fer accessos, que facin accessos, i que podem tornar a l'estadi el més aviat possible. Aquí ja veiem també els treballadors
com els tenim al cantó d'aquestes tanques New Jersey. I aquestes tanques New Jersey que ja es tenen preparades, que ja veiem que un cop puguem accedir pel Gol Sud, passarem pel cantó d'aquestes tanques i ja va quedant ben dibuixada tota l'estructura per on podrem caminar, per on podrem accedir a l'estadi. Fins i tot a la zona, després quan estiguem donant la volta a peu de carrer ho veurem, però mireu, tota aquesta part, tota aquesta zona on teníem contenidors, on sempre fèiem la broma que tenien el síndrome de Diògenes, tenien acumulat totes les bigues, totes les encavallades, tot el material, doncs ho han passat tot a sobre del diamant. Totes les petites bigues que estan utilitzant per transportar-les a la tercera graderia ho han col·locat tot aquí. I és molt possible que en aquesta esplanada d'aquí pocs dies veiem com li realitzen els tractaments impermeables per preparar-ho, tal com han fet ja pràcticament a gran part, com a mínim aquí a Gol Sud. Ja ho han fet a quasi tota l'esplanada que veiem lliure. Ara després farem una repassada. Veiem aquí aquest tio amb l'aspiradora, Quina feinada, tu! Ara, deu ser tard, és que és tard, són les 5 de la tarda. O sigui, penseu que acaba de dinar, s'ha fotut un carajillo, amb llet sencera i normalment se la pren amb desnatada. Llavors es nota que li pesa més avui. Avui li pesa més, però normalment aquest tio va a tope. Ara li venen, t'imagines que és el jefe que li ve a fotre la bronca del pal? Oye, què? Ah, mira, que es venen a abraçar! Que maco, Veieu? És el que us deia, porten tot el dia fent-ho superbé i ha anat el seu jefe a felicitar-los, a dir, tu, m'heu de dir això, espectacular. Ara li fa una mica de bromes, li dona reforç positiu, una palmadeta a l'esquena, i explica ben bé com és la tàctica que ha seguit durant tot el dia, i ara seria espectacular que li ensenyés com fer-ho bé. No, sí, ja està. Els ha animat i ha dit, vinga, me'n vaig al bar, que et porto el casco blanc. I els altres pobres s'han quedat aquí pensant que tindrien una masterclass i allà se'n va. Se'n va el jefe a berenar i ells a continuar aspirant. Doncs bé, aquí els teniu, com continuen netejant tota aquesta zona, traient tot el pols, tota la pols, tot el que pols vulgueu, per després passar-hi al tractament impermeable. Ara ens mourem ràpid cap a aquesta zona del Gol Sud perquè justament aquesta execució que estan fent ara mateix és la prèvia, és de les primeres abans de començar amb una moguda com aquesta. D'acord? Aquí teniu com en aquesta part d'aquí, el contrallum no sé si em deixa veure-ho, però simplement li estan passant, com podria ser una resina, i estan col·locant un material per fixar, un fixador, també podríem dir, per fixar el terreny, d'acord? Per si hi ha pols, per si hi ha qualsevol cosa, hi hagi el que hi hagi, deixar-ho ben fixat, per després deixar-ho d'aquest color gris. Això està així de brut, realment. O sigui, tot això abans era un gris impoluto. D'acord? Era un gris espectacular. Què passa? Tota aquesta zona d'aquí que la veiem difuminada en gris és perquè hi havia un pavo aquí amb una aspiradora inversa, fotent-li canya i fotent la bufada de la seva vida a tota aquesta part on ara ja han posat el sellador. I probablement aquesta manguera d'aquí estava bruta. No sabem si és una manguera, un vibrador o el que sigui. El fet és que probablement l'han estirat per sobre i estava brutíssima i així s'ha quedat tot horrible. Doncs bé, el que dèiem, abans estaven aspirant allà tota l'esplanada per després posar-hi aquest fixador i després començar-ho a deixar així de color gris i anar deixant tot preparat perquè podem accedir a l'estadi caminant. Ho han fet ja pràcticament tota aquesta zona de la grua. Encara queda per fer, però tota aquesta part baixa, tota aquesta part més baixa ja l'han realitzat, ja hi han realitzat el tractament, ja han acabat, igual que a tota l'esplanada que tenim per la part del Gol Sud. Tenim més tanques preparades per delimitar per on podrà passar la gent i per on no es podrà llançar, perquè aquesta és l'altra. Ja veuràs alguns energúmens que a la que obrin l'estadi voldran anar a demostrar que la seguretat no estava totalment assegurada
i segur que intenten saltar una valla, tirar-se per algun lloc, bueno, sempre tots coneixem algun amic d'aquests. Doncs tota aquesta zona ja també la tenen completament acabada amb els tractaments provisionals per ja accedir a l'estadi per la part dels gols i per la part on ens habilitaran. A part de tot això, mira, aquí tenim un munt d'escales per col·locar. Poc trigaran en col·locar aquestes escales, sí que és veritat que aquest nucli de mobilitat encara no en té, aquest nucli de darrere, i aquest d'aquí també, que molta parafernàlia, molt de metall, soldat a les bigues i mandangades variades, però sí que és veritat que no té absolutament cap escala col·locada encara. I també veiem com van col·locant, per exemple, estructuralment, a la tercera graderia, tota aquesta part mitjana de la tercera graderia que han col·locat totes les bigues. Penseu que els nuclis de mobilitat no poden arribar-les a col·locar en el cas de que hi vagin, i segurament aniran perquè tenim les platines esperant perquè hi entrin. Probablement no pugin més d'aquesta alçada. De fet, en aquesta d'aquí també ho podem veure, com tenim les platines esperant per col·locar les bigues. Doncs, òbviament, no podran col·locar-les fins que no entrin les escales, perquè aquestes escales d'aquí les foten com un calçot, d'acord, per la part superior, les pengen amb la grua i les entren com un calçot cap a l'interior. Tan altes que vèiem les grues abans, penseu que, per exemple, aquesta d'aquí, la grua Torre T3, no es veu tan alta, A la que fotis aquí els tensors de tot el... És que són espectacular. Quan col·loquis els tensors del sostre, d'on haurà d'anar a la coberta, ja quasi, pujarà una miqueta, no sé, quedaran pràcticament 6 metres de la ploma de la grua. Bona alçada. Doncs bé, el que comentàvem, tota la zona baixa ja estan realitzant el tractament impermeable. A la part superior del diamant, aquest preciós, veiem que òbviament l'estan utilitzant de magatzem, com la part superior de tots els diamants. Un dels accessos dels autocars i del pàrquing també l'estan finalitzant, es veu bastanta feina a fer per aquesta zona d'aquí. També tenen molts d'aquests barrils, probablement amb material per impermeabilitzar. Com li estan donant canya, Mireu com han obert també aquesta part de la valla. Mireu quina preciositat, com queda arrasat amb el terra. Serà espectacular, Quines ganes ja, per favor, de poder creuar la cera i començar a caminar per aquí al mig del pàrquing. I bé, continuem ara sí amb la part de travessera de les Corts, amb maternitat. A part d'aquesta cantonada, que hi ha molt de metall, anem encara més a la cantonada. Encara més! I aquí sí que tenim, a part d'uns guiris caminant que s'han comprat la samarreta del Barça, posen la minya, madre meva. Mira, ja la té, Allà van 150 euros. Vaya, crac. Doncs aquí està l'entrada pel carrer de Maternitat, tallada. O sigui, si viviu per aquí al barri i voleu pujar per aquest carrer, us haureu cagat bastant. Sí que és veritat que si aneu cap a la Diagonal i tal, si aneu cap a l'esquerra encara bé, perquè aneu cap allà i sortiu. Però si aneu cap a la dreta, mal, Mal, fatal. Doncs bé, tenen aquesta zona tallada. Després, quan baixem al carrer, intentarem passar per aquesta part del carrer i filmar-ho de prop, veure com estan fent l'accés al pàrquing. Veiem com continuen col·locant les armadures dels pilars, a poc, com van treballant també a la col·locació de la ferralla a les zones inferiors. Aquesta planta -2. I inexplicablement, i no sé per què, si algú m'ho pot deixar als comentaris, també li agrairia, arribem a un punt que han aixecat les dues plantes amunt, han col·locat els panells d'encofrat, pràcticament tenen la ferralla col·locada, no sé, pràcticament només els hi queda col·locar, és que tenen les armadures i ferralla col·locada, els hi queda col·locar, no sé, uns quants panells d'encofrat i formigonar-ho. No sé per què de cop, just en aquest punt central, han decidit pujar tot això. I mireu la quantitat de treballadors que tenim just en aquesta intersecció. Després, quan arribem allà, de fet, va superbé, perquè justament està a una de les cantonadetes, aquesta d'aquí, on sí que podrem treure una mica el mòbil fàcilment per gravar com
va a aquella zona i si hi ha alguna... com han ajuntat tota aquesta zona d'aquí, potser volen pujar ràpid i acabar tota aquesta zona per començar a treballar amb el diamant que correspon a aquesta part del pàrquing. Doncs bé, a part d'això, veieu quantes escales han anat retirant. Ja dèiem que seria un indicador bastant efectiu de quan la cosa ja s'anés preparant, ja estiguéssim enllestint els accessos a l'estadi, que comencessin a desaparèixer tots els nuclis d'escales amuntegats sobre el pàrquing per anar-los col·locant on els hi toca. I mireu també la de tanques que encara tenim emmagatzemades per tota l'esplanada del pàrquing. Encara queda molta feina per fer, som a dia 18, imagineu-vos, Si volíem tornar al dia 10, pràcticament ens quedaven què? Ens quedaven què? 15 dies laborables. Ànims forts per tornar aquí a l'agost. Doncs bé, això, esperem que tornem al setembre. I si tornem al novembre... Bueno, ja ho comentaré després. Però bé, ja estaríem. Ja hem fet la repassadeta tota la volta pel pàrquing. Una repassada també a l'estructura, com la tenim, com anem avançant, quins punts crítics encara hem d'anar solventant per avançar i com s'estan fotent les piles a la part de la cantonada de Gol Nord en maternitat. També, mireu, per la part central, la part de tribuna, part de la tercera graderia, han col·locat moltes d'aquests panells de formigó preformat que ja són un clàssic en l'obra. Així que res, Camp Nouers, ara sí, anem cap avall, anem a veure què podem veure a peu de carrer, encara que hi hagi molta gent per aquí. Algunes imatges agafarem i començarem anant cap al mirador, no arribem tard. Vinga, som-hi! I ja estem al carrer, mare meva, quina transició, El que us deia, mira, ara veiem molts busos, però està ple de camions allà. Com es veu això des de sota, com continuen, Continuen rematant totes les cantonadetes perquè no s'escapi res de formigó un cop el comencen a llançar. I aquí tenim una bomba on estan formigonant alguna per la zona d'interior i els camions a l'espera. I movent-nos ja, tirant cap a la part de tribuna, aquí just en el centre del Gol Sud, veiem just el que comentàvem, tot aquest nucli de mobilitat pràcticament acabat, amb les escales col·locades, les baranes també a puesto i la quantitat de tanques encara que tenim acumulades en alguns punts que falten per distribuir-les. Aquí també, al cantó d'aquestes tanques, tenim moltes de les escales que encara falten per col·locar, per exemple, en aquest nucli de l'esquerra. I veiem com, tard o d'hora, per la part superior, les hauran d'anar entrant fins a baix de tot. Probablement aquest serà un dels punts per on podem accedir caminant per les escales. Pujarem per aquí, per la trossa de les Corts, anirem a la part superior i des d'aquí anirem accedint. Arribant a aquesta cantonada, des d'aquí, sí, aquí tenim els nostres amics topògrafs. Mireu quina preciositat, com tenim ja de solucionada tota aquesta esplanada, pràcticament, que arriba fins a la zona de les escales. Per l'interior també estan col·locant un munt de separadors, estan col·locant totes les peces necessàries per fer els habitacles corresponents. I també, si mirem a la zona superior, no sé si des d'aquí ho estarem veient, però bueno, baixarem un moment la càmera i així ho veurem segur. Ara sí, mireu a la part superior com queden per col·locar 3 encavallades, diria que queden just per col·locar 3. Falten els 2 pilars en H centrals i les 3 encavallades per ja acabar i tenir els 360 graus del tercer mirador de l'estadi. Una barbaritat, una barbaritat. Ja tenim moltes ganes de que vingui aquest tram.
I també, mireu, la part baixa, l'esplanada aquesta, tota ja ben arreglada, és espectacular. Vinga, va, som-hi, anem tirant a tribuna, a veure si tenim alguna sorpreseta. Doncs bé, anem movent-nos cap a tribuna, anem marxant per tota la sèrie de les Corts. I què penseu vosaltres? Volíeu obrir el debat sobre quan penseu que estarà l'estadi llest. Jo, sincerament, ara sí, espero que pel València, per quan juguem al Barça-València, a la quarta jornada de Lliga, diria que és, ja tinguem l'estadi disponible. La veritat és que si li donem canya durant tot el mes d'agost, si treballem de valent, podem treure bastantes coses endavant. Sí que és veritat que seria molt irònic que tornéssim al novembre, perquè diria que el primer anunci de tornada que recordo, si no recordo malament, va ser una conferència del propi Barça, de les obres, on sortia l'Helena Fort dient que el novembre es tornava. I crec que el meu vídeo de Nadal de l'Instagram, jo diria que el vídeo de Nadal de l'Instagram, teniu com una paròdia feta de que tornàvem al novembre i no vam tornar. I aquí estem quasi un any després del primer anunci de que tornàvem a l'estadi i encara no hi hem tornat. Esperem que sigui amb 15.000, sigui amb 30.000, sigui amb el que sigui, estiguem ja per entrar dins de l'estadi la primera jornada de Lliga. Va, anem a veure què veiem des del punt elevat, a veure si veiem els treballadors sortint, però encara suposo que no, perquè són les 5:42, així que anem a veure per on estan. Doncs encara no estan sortint, alguns, els més matiners, ja estan fent via també, però veiem que encara estan treballant de valent. És veritat que també estructuralment podem veure la 1,5 de la part de tribuna, aquesta segona anella VIP, com també l'estan enllestint com a mínim pels nuclis centrals. I ara quan ens hi acostem veurem també com tenen totes les separacions d'aquests murs col·locats a la 0,5, com els porten, no? I va, anem cap a dins. Fot una calor, horrible. Per cert, en català, com dieu vosaltres? La calor o el calor? Com és correcte? Llegeixo comentaris. No entraré a discutir si es diu el fred o la fred, perquè sortirà gent de Girona dient que es diu la fred. No sé, potser es van caure rodant per les escales de la catedral quan eren petits. Diu Alfred, per favor. Bueno, va, obro debat. I ara sí, entrem a l'interior, estem al mirador, que bé està aquí dins, i tenim les imatges que rebem des de la cantonada d'Arístides Maiol amb travessera de les Corts, i mirem tota l'esplanada que ara acabem de veure, que ja estava acabada, doncs com no, tenim un altre cop la imatge del club congelada. Deu ser, probablement fa 2 hores i mitja, o 3 hores, o molt més, no sabem en quin moment l'han acabat. Però aquí veiem també quan estaven col·locant aquesta encavallada, tal com hem comentat, faltaran unes 3 encavallades per col·locar a la part superior, diria encara queda 1, 2 i 3, sí, queden 3 per col·locar. I també m'agradaria preguntar-vos això, per què alguns nuclis de mobilitat han col·locat aquest recobriment de color blanc i alguns no el porten encara? Si algú de vosaltres ho sap, sisplau, m'ho podeu deixar als comentaris, us ho agrairia moltíssim, com sempre. I bueno, una llàstima que tornem a tenir les càmeres bloquejades, així que un fail pel Barça un dia més. I anem a l'interior, ara sí que estem veient el diamant on tindrem el Barça Cafè, com han col·locat ja aquestes tanques d'accés. Està clar que probablement les juntaran contra l'edifici i suposo que també tindran una zona tancada per la nit. Suposo que potser pel dia alguns trams estan oberts perquè la gent hi pugui passejar, però probablement a certa hora es tanqui l'accés al públic, com també seria normal. Llavors, a això responen totes aquestes tanques que estan col·locant com a mínim a l'esquerra de l'entrada a l'estadi, de l'entrada per on podrem anar per la part inferior, on tindrem l'entrada al museu, on tindrem l'entrada al Barça Cafè, on tindrem l'entrada a la botiga. I allà veiem també com tenim un dels nuclis de mobilitats pintat de color blanc. I com van avançant també, Mireu, allà dins, no sé si veieu, però hi ha un treballador col·locant maons
fent tots aquests compartiments, totes aquestes separacions que es necessiten fer a la zona 0,5 i que han d'estar enllestides el més aviat possible, perquè hem d'adequar tota aquesta zona, hem de deixar ben preparada i enllestida tota la part per on un cop podem accedir a l'estadi, les dues primeres graderies, que són al voltant d'aquestes 60.000 persones, doncs no tinguem absolutament cap problema. I a part anem mirant com encara queda per col·locar molts panells de formigó preformat, però allà tenim aquest treballador amb la plataforma preparant les xarxes de protecció per donar-li molta canya a la col·locació d'aquests panells de formigó preformat que, com dèiem, aquesta setmana especialment han tingut molt de protagonisme. Hem vist molts moments que hi havia molts a l'aire. I mireu tots aquests vidres col·locats ja. Aquesta és la que serà la botiga, probablement serà una de les entrades de la botiga. Aquí tenim un dels treballadors que està treballant a l'entrada de la botiga pelant un cable, clar que sí. Mira allà, amb les alicates, anar fent perquè tot quadri, seguretat màxima en els ascensors. I ara que ens hem tirat un pèl més cap a la dreta, a veure si aconseguim aclarir un pèl la imatge, i com sempre m'equivoco i l'enfosquejo en lloc d'aclarir-la, trobem que tenim també vidres col·locats al que seria a les entrades del Barça Cafè per la part inferior. En aquesta zona hi haurà unes escales que baixarem cap a baix i a la dreta tindrem la botiga i a l'esquerra tindrem el Barça Cafè. Doncs a poc també van avançant, tal com tenim l'esplanada de l'esquerra, on tenen aquests encofrats probablement sigui per fer els peus de les tanques d'accés que acabem de veure. Jo diria que estan treballant ara mateix en tota aquesta esplanada i anirem veient com avança setmana rere setmana. La veritat és que ja ho he vist 2 setmanes fora, ja hi ha canvis molt notoris, molt significatius al que correspon a tots els accessos, al muntatge de les tanques, i aquí tenim també aquest diamant que pertany a la botiga i que cada cop ja queda menys. Vinga, va, som-hi, cap a fora. I abans de sortir, a alguns us agrada l'Alexia, a altres us agrada el Pedri, però el meu preferit és l'aire condicionat. Mare meva, que bé que va l'aire condicionat del punyetero mirador. I avui també gravarem aquest trosset on accedim a dintre de la botiga actual. Hola, vinga, va, cap a fora. Sortim a fora morint-nos de calor, quin fàstic. Recomano anar a veure el mirador només per l'aire condicionat i tornem, a aquest lloc pel fer de les fotillos amb les obres, amb el nostre panell allà ben col·locat, ben penjat durant 4 setmanes, mateix angle. Bona pressió que fa allà, home. Continuem morint-nos de calor, anem cap a la muntanyeta dels Pixats. Nowheres, arribem a la muntanyeta dels Pixats, mireu, ja es nota que és estiu, tot totalment pelada, però mireu quin tros de ferrot ens han muntat al cantó del que serà el Barça Cafè. Espectacular. A mi no m'agrada anar seguint l'actualitat fins al dia que he d'anar a mirar les obres, exactament per això, per emportar-me aquestes sorpreses de... Hòstia, mireu, tot aquest tros d'estructura, que això abans no hi era. No sé si se l'han d'emportar, però diria que no, diria que formarà part de l'edifici. No sé ben bé si l'han posat aquí per, de moment, deixar-la provisionalment, però no em quadra res de gran, res així de gran que hagi d'anar muntat per la part superior. Així que mireu quin tros d'estructura tenim col·locada per la part de tribuna amb Gol Nord. I la veritat és que també aquesta zona baixa suposo que ja l'han arreglat bastant, ja hi han col·locat també els tractaments impermeables que han anat fent pel Gol Sud. I de fet, mireu com estan atacant bé els pilars que just sobresurten de la primera anella VIP. I de fet, aquesta zona d'aquí no pot rivalitzar, òbviament, amb la part del córner de Gol Nord, de Gol Sud, perdoneu, però encara queda feina per fer, Mireu que despullat està això, no tenen posat ni els panells de formigó preformat, és el que us deia, que van per unitats de 2, i òbviament aquesta
i l'altra les tenim bastant descuidades. Sí que és veritat que ja tenim les xarxes baixes col·locades, si ens acostem, potser no es veu de lluny, però així sí que es veu, tenim ja les xarxes col·locades per els elements de seguretat necessaris per començar a col·locar els panells de formigó que han de donar la volta a tot el segon mirador. De fet, allà veiem com tenen ja 3, com els estan movent, també cap a la zona central. I també com van avançant a la zona 0,5, com van aixecant els diferents compartiments que estan separant aquestes parts de l'estructura. I, de fet, jo diria que pràcticament per tota la planta 0,5 hauran d'estar col·locant aquestes divisions. Som-hi, anem tirant cap al centre del Gol Nord. Bueno, doncs mentre van traient, mireu com s'han quedat apuradíssim, A veure, i va! Bueno, per això es fan de plàstic. Uf, toqui poc, El pillarà l'últim, quasi. Doncs res, aquest camió que quasi es carrega tota la porta sortint, està just en aquest punt del córner de tribuna amb Gol Nord, que tenim també aquesta entradeta d'aquí, No sé si això serà un ascensor o què serà, però tenim aquí una bona estructura tubular baixant cap a la part del pàrquing i mireu que fàcil podran accedir els que vagin a aquesta zona de la grada, que pujaran uns quants escalonets, uns quants graons i ja sortiran, ja sortiran a la seva localitat. Arribem a un dels nostres punts preferits del Gol Nord, que és aquest pilar amb la junta de dilatació corresponent. De fet, just amb el que comentàvem per l'altra banda, si aquesta distància és la que té ara, amb la temperatura que hi cau, amb la calor que fa, si té aquesta separació, ojo, perquè quan això es contragui, això es separarà més, Això ja ho veurem, a veure quant de temps roman pelat aquesta part de l'estructura, però si no ja veurem si estan també alineats aquestes marques superiors i inferiors pel qual on lliscaran aquestes juntes de dilatació. La veritat és que ja s'han afanyat també amb formigonat, pel que sembla, tota la zona baixa, i sí que encara els hi queda per formigonar el pilar central d'aquesta planta 0,5. Veiem que aquí el tenen formigonat, que allà també el tenen formigonat. Allà, ara, encara queda per formigonar aquesta part del pilar. Anirem veient com avança la nostra junta de dilatació preferida. Sempre és millor anar seguint-ne una, però ja ho diem, aquesta està molt separada, igual que l'altra, la vèiem que estava totalment ajuntada amb el pilar, aquesta està ja prou separada i en principi és l'època de l'any on estarà tot el material més dilatat. Continuem cap a la part del lateral. A veure, aquí veiem encara que des d'aquí també podem donar un cop d'ull a com ja han realitzat el tractament superficial corresponent en aquest accés. Anem a acostar-nos-hi més, a agafar una mica més d'angle, a veure si ho veiem un pèl millor. Hem vingut aquí, al mig del bosc, per mirar entre aquest diamant i veure els nostres amics dels helicòpters treballant amb tota aquesta superfície, tota la superfície que just us acabem de dir que han formigonat, perquè estan traient la bomba i estan amb els helicòpters, així que ja ho tenim enllestit també una part d'aquí dels accessos del córner de Gol Nord amb lateral. I aquí, abans de continuar, ara que hem anat traient tots els contenidors, també tenim bona imatge de tota la feina que estan fent, totes les tanques que tenim col·locades, tota aquesta part superior de la dreta, ja són tanques col·locades delimitant els accessos, que ja veurem quan podrem accedir aquí. No sé si és pels propis treballadors aquests accessos, però també veiem quin braç, quina bomba atacant
a la part del lateral que tenim moltes ganes de veure. Bueno, aquesta part és més cap a la zona del Gol Nord, que volem veure, queda més just on estan dipositant aquella ferralla, probablement per continuar llançant ferralla sobre els panells d'encofrat que tenim col·locat en aquella passarel·la i a veure quan es decideixen a començar a formigonar els punts més avançats, els punts més adelantats de la part del pàrquing del carrer de Maternitat. Anem a fer una repassadeta també a la part de l'estructura, però poques novetats, però perquè veieu més o menys com avança també aquest córner de Gol Nord. Però està bastant tot igual, Està bastant maco, bastant adelantat i no tindrem problemes de plaços. Bueno, de plaços no, de terminis. A veure si ens traiem la paraula plaços del cap d'una punyetera vegada. Ja, que maco aquesta hora, que ja no hi ha gaire treballador. Mireu aquell solitari caminant. Imagineu-vos, Imagineu-vos caminant per aquella part tranquil·lament mentre accedeix a l'estadi. Esperem que ja quedi poquet per aquest moment. Ara sí, ja comencem la passejadeta fins la part lateral. A veure si ens deixen accedir, perquè hem vist algunes tanques des del balcó, que òbviament aquest carrer està tallat pels vehicles, però crec que pots accedir fins pràcticament l'entrada de Maternitat. Així que ho provarem. I res, anirem esperant a veure quan el tenim enllestit. A veure, farem unes vacancetes. Sort, que s'ha plaçat. Sort que a l'agost no podrem jugar perquè justament el dia que anaven a fer Gamper. Reconec que jo ja estava ocupat, no podia de cap manera assistir a la cita i em feia moltíssima ràbia que el primer cop que tornava el Barça a jugar a l'estadi no poder fer absolutament res de contingut. Però bueno, per coses no han tornat. La vida. No ho sé, podeu deixar en els comentaris quina és la vostra previsió de tornada. Ja ho poso en aquesta alçada del vídeo perquè aquí quedem els bons i les bones. Quina data creieu que tornarem a l'estadi? Jo, jugant fort, jugant molt fort, dic que al gener. Al gener. La primera cita de Lliga que tinguem al gener, a casa, serà quan tornarem a jugar a l'estadi. Jo me la jugo, perquè és lo fàcil, és dir, sí, al setembre contra València. Abans ho he dit, jo ho espero, jo tinc ganes, ostres, ho desitjo. Però sí que és veritat que tant cridar Bell-llop, i no ve mai. També és veritat que per moltes vegades que ens estafin, per molt que ens enganyin, per molt que ens diguin Bell-llop i que no vingui mai, quan vingui, ho oblidarem tot. O sigui, totes les vegades, tot el cop que tornem al novembre, no, abans del desembre, no, tornarem al febrer, no, tornarem pel Barça-Madrid, no, a veure si podem acabar la Lliga a l'estadi, i ara pel Gamper. Tantes vegades ja realment han passat que ja ni ens en recordem. I quan podem tornar a jugar dins de l'estadi ja, també, se'ns passarà de llarg. Així que, digueu-m'ho, deixeu-m'ho, si algú ho clava, el convido al balcó. O sigui, si algú ho clava, després del dia d'inauguració, convido al balcó, fem un vídeo des d'allà, fem una cerveseta i mirem tota la coberta que encara quedarà per col·locar. Així que va, anem a treure el cap pel lateral, a veure què ens preparem. I mira, ja tenim la tanca, a veure si després podrem passar per allà. Aquí la teniu, Ben tancat tot ho tenim aquí. Bueno, traiem el cap pel lateral i després ho comprovem. Traurem el cap per aquí sobre també perquè veieu just aquesta baixada, d'acord? Mireu quanta quantitat de material tenim acumulada, quanta quantitat de terra i com ja han tancat aquesta zona. A veure quan comencin a fer l'accés per aquesta zona del pàrquing. I ara sí, traiem el cap per aquesta banda de la tanca i mireu, mireu tot com han avançat aquesta part del pàrquing. Una passada, el que comentàvem, estan col·locant ja la ferralla. No sabem si volen convertir en un dels accessos, però la veritat és que la resta va bastant i bastant diferent, Després ens acostarem, ara ens anem acostant, ja tenim un pèl de pressa, així que va, començarem a caminar. I mireu com tenim l'estructura, els nuclis de mobilitat. Sí que és veritat que es veu clarament com
han anat augmentant la quantitat d'escales que tenim col·locades allà, òbviament. Si les van retirant de la part superior del pàrquing, a algun lloc les han d'anar col·locant. Però a mi el que em té molt sorprès és just aquesta part del pàrquing, no? Aquesta part del pàrquing més avançada. I també el que comentava sobre els nuclis de mobilitat, que estan pintats alguns de blanc i alguns no. A mi, no sé, em sorprèn que no es faci tot d'una, que hi hagin alguns que segueixin unes directives i altres unes altres. Em sorprèn bastant, però la veritat és que no sé per què ho fan així, a destemps. Vinga, saltem la porta. I continuem amb la passejada per cobrir absolutament tota la part del lateral i sobretot també tota la part del pàrquing. Vaja foradot que tenim aquí al cantó de maternitat. Anem continuant fins les tanques. Avui haurem de baixar... Ui, t'he menjat una palmera. Avui haurem de baixar un pèl abans per veure si podem passar pel cantó. Esperem que sí. Però la veritat és que està complicat, Està complicat. Els interiors, realment encara els hi queda molta feina. Si poden jugar aquí en un mes i mig o dos, serà perquè vindran els jugadors canviats i dutxats de casa, els deixarà al bus, baixaran, jugaran i tornaran a marxar. I públic, ja ho veurem. Ja veurem si podrà entrar públic. Ui, la tanca, Haurem de passar per alguna banda. Ara hem aconseguit creuar i ens trobem amb just aquesta tuberia d'aquí. Pensàvem que era una entrada al pàrquing, no podíem estar més equivocats. Han fet tot aquest foradot per treure les aigües residuals de l'estadi. Tenen aquí la pala excavadora per fer tot el forat suficient com per derivar totes les aigües fecals que aniran a parar a aquest petit pou o aquest petit forat que teníem just aquí al cantó de maternitat, amb travessera de les Corts, i on encara queda per posar aquesta bocana per llançar-ho tot a les clavegueres. Molt bé, Camp Nouers! Fins aquí el vídeo d'avui. Anava tranquil·let, però he tingut... Ha hagut la trucada del deure de... Marxem de cap de setmana. Corre! Llavors, doncs res, apressa, com tota la vida, últimament. I res, moltíssimes gràcies per ser aquí una setmana més. Per fi hem tornat, hem pogut fer el vídeo, hem pogut donar la volta a l'estadi, hem vist fins on hem anat avançant en certs punts de la construcció, però la veritat és que està molt i molt verd per tornar, tant a l'agost com al setembre. Així que, ja ho he dit abans, deixeu-me quan creieu que tornarem, data exacta, o sigui, cap de setmana que dius, va, aquest cap de setmana tornarem, algo exacte no em serveix al mes, i ja veurem, jo ja tiro al gener, per jugar. Així que res, ens veiem la setmana que ve, i si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers. Fins la pròxima!